Bon dia, Metopirinens. Com tenim la Vall d'Aran? Muntanyes verdes, cims blancs, encara de neu i aigua d'ojo per tot arreu. Si vols descobrir tot aquest paisatge de la millor manera, entre els dies 1 i 7 de juliol es celebrarà el 7è dels festivals de senderisme dels Pirineus. Així que, en el vídeo de continuació, us explicarem totes les activitats d'aquest festival. El dimarts dia 2 tindrem oportunitat de visitar uns quants dels pobles més interessants de la Vall d'Aran. A través del Camí Reial sortirem des del Pla de Beret i anirem fins a Vielha visitant Salardú, Arties, Betren, entre d'altres pobles. El dimecres dia 3 tenim ocasió de descobrir una de les zones més emblemàtiques de la Vall d'Aran, el Coll de Barenja. Aquest dia farem diverses travesses de dificultats diferents per gaudir d'aquesta zona amb una de les millors vistes de la Maladeta i de l'Eto. Un dels majors atractius de la Vall d'Aran és l'abundància d'aigua. Durant el dissabte al matí tindrem ocasió de visitar una de les seves cascades més famoses, els Jueus de Jueu. Aquesta surgència d'aigua que prové de la zona de la Neto i que surt en aquest punt de l'Artiga de l'Inn. També divendres a la tarda tindrem ocasió de veure una de les cascades més famoses, el Salt del Pix. També els altres protagonistes del Festival de Senderisme seran els cims. Tindrem ocasió de pujar al Tuc de Salanes, al Tuc de Basivers i al Tuc de l'Escaleta. El divendres al matí tindrem ocasió de fer diversos itineraris per anar a descobrir la mina Victòria, una de les mines més importants de la Vall d'Aran, on explotaven cinc i va donar feina a 150 persones. Durant el recorregut descobrirem una fantàstica betosa. Durant el festival també tindrem ocasió de visitar diversos estanys d'alta muntanya, com l'estany de Colomers, l'estany de la Restanca i l'estany de Mar. I també tindrem ocasió de veure l'estany que tinc a la meva esquena, la Bassa d'Oles. A banda de les activitats de senderisme que proposa el Festival de Senderisme, durant les tardes podrem gaudir de tallers com el de marxa nòrdica, el d'astronomia o el de plantes. I per clausurar el Festival de Senderisme de la Vall d'Aran, el diumenge es farà la darrera activitat, la travessa del Naut Aran, i passarem per un dels indrets més característics del Pirineu, el port de la Bonaigua. Fins aquí una pinzellada de les activitats del Festival de Senderisme de la Vall d'Aran. Si vols més informació, pots entrar a la pàgina web de Festivals de Senderisme dels Pirineus o bé a l'article que trobaràs, com sempre, a la pàgina web de Meteopirineus Catalans. Us esperem!